del verd al gris en qüestió de minuts i aquells camins plens de vida convertits en un cementiri. Les Gavarres són vulnerables i ens fan un crit d'alerta en forma de foc. L'incendi de Vall-llobrega posa en entredit per segon cop en poc menys de mig any la gestió forestal. Aquest març s'ha tornat a repetir una cançó coneguda que ja es va entonar el novembre a Foixà o fa dos anys a Madremanya. Un bosc brut combinat amb temperatures altes, sequera i la inconsciència dels humans és comprar una tètrica rifa que tens tots els números de guanyar. Pels veïns de la zona, el foc estava macabrament marcat al calendari des de feia temps. Era brut per la nevada que hi va haver, però bueno, això havia de passar. Si no és avui, és demà, i tot això ha de cremar. Si és un any, se'n deu, però si es manté brut així, nosaltres se'n deu. Més del 90% de la superfície cremada correspon a l'espai protegit de les Gavarres. L'incendi, que va començar diumenge al migdia, probablement per una crema de rostolls mal apagada, ha devastat 358 hectàrees de Calonge, Palamós, Vall-llobrega i Forallac. La tramuntana que bufava en les primeres hores de l'emergència va fer tema el pitjor i va deixar els veïns amb una angoixa que els serà difícil d'oblidar. I van dir que estava a 100 metres de casa nostra i era... No hi ha paraules, saps? Que veure això. I ara quan surts de casa veus que tot està cremat i que, no sé, és una mica emocionant que 5 metres més i t'haguessin cremat la casa, saps? Si el problema estructural és el poc rendiment econòmic que es treu dels boscos, el problema conjuntural té noms i cognoms, la gran nevada del 2010. Bé, és cert, i jo m'atreveixo a dir que aquest incendi és conseqüència de les nevades del 2010, sense pal·liatius, perquè si algú descobreix avui o ahir, en el moment de l'incendi, que les Gavarres era un polvorí, crec que ho descobreix tard. Per això els alcaldes fa temps que reclamen actuacions urgents, per exemple, en els perímetres de seguretat. De fet, la zona cremada és densament urbanitzada amb centenars de cases dins del bosc. El perímetre de 25 metres hauria de ser de 100. I això li s'ho han dit al senyor conseller, li s'ho han dit, que aquí tenen que fotre mà. Però què s'hi pot fer? La primera i més evident resposta és que cal recuperar el valor econòmic dels boscos. Incendis, i més en un clima mediterrani, sempre n'hi ha hagut i sempre n'hi haurà. Però la diferència entre ara i abans és que l'activitat econòmica lligada als boscos creava tallafocs naturals. Les Gavarres són una massa forestal de 40.000 hectàrees més densa que mai. Si fa 70 anys o 60 anys tu veies allò, les fotos, no?, del vol de l'any 56 i tu veies que era un bosc bastant esclarissat, la realitat forestal, no només de Gavarra sinó de tot el país, és que s'ha anat abandonant el bosc. El bosc cada dia gestiona menys activament. Per què? Perquè ha deixat de ser rendible en molts casos. No? Mentre no hi hagi el replantejament general de la gestió forestal, es fan actuacions preventives. A Catalunya es regeixen pel Pla de Prevenció d'Incendis Forestals que coordina els diferents actors que intervenen en la gestió forestal. La gran obsessió a les Gavarres és actuar en punts molt concrets que permetin als bombers fer actuacions urgents que evitin que un foc arrasi des de Calonge fins als Àngels i de la Pera Llagostera. Si les Gavarres és un massís forestal d'unes 40.000 hectàrees, el que hem escollit són un miler d'hectàrees que són de primera prioritat i que intervenint en aquestes hectàrees el que permetem és donar opcions als bombers de que puguin actuar davant d'un gran incendi forestal. Llavors tenim compartimentat el massís i el que la nostra obsessió és que un incendi no transcendeixi les 500 hectàrees. Tenir preparades les infraestructures per afrontar un gran incendi forestal és clau per minimitzar danys. Bé, la xarxa de camins rurals de Calonge estava en bon estat. És una xarxa que, a més, és prou ampla perquè els camions de bombers, ambulàncies, puguin passar-hi d'una manera correcta i en aquest aspecte no hi ha hagut problema. Si adoptem la dita del mal temps bona cara, millor que l'incendi, si era inevitable, hagi passat fora de temporada. La zona cremada és rica en vinyes i aquestes es podran salvar. Bueno, el foc hem tingut la sort que ha sigut a l'hivern i el cep encara no ha començat a brotar, és un cas molt poc. I les vinyes que ha arribat, que n'hi han hagut, el foc arran, si un cas podria haver rebut el primer cep, els altres no. Si això hagués sigut a l'estiu, hauria sigut un desastre. La tasca que arriba ara, la de regenerar el bosc, s'ha de fer sense pressa i amb molta cura. Qualsevol pas en fals pot hipotecar el futur. Penseu que és una zona, a diferència dels incendis que van poder haver-hi a la zona de Vilopriu de Més, que és una zona orogràficament molt més pronunciada,
que per tant hi ha un perill de produir-se erosió, no? Efectes erosius pel fet que ha desaparegut la coberta vegetal, i que també el fet de treballar en aquella zona s'ha de treballar amb tipus de maquinàries diferents, perquè òbviament els efectes secundaris que podia patir la muntanya podien ser més greus. Llavors és important que siguin molt curosos. I que es treballi amb celeritat, perquè com es diu a la cançó, l'Empordà se'ns crema, de les cendres en torni a néixer un món sencer.